el 7 d'octubre la Confederació Sindical Internacional convoca a tot el món el dia que, en termes de la Confederació Sindical Internacional, és el dia del treball decent, que la traducció apropiada per nosaltres segurament doncs, que és més el treball digne. I nosaltres doncs, aquest any hem volgut, a part dels actes que farem des del punt de vista sindical, hem volgut intentar situar una cita, que vagi una mica més enllà del que podria ser una celebració o un dia reivindicatiu. Què és el que volem fer? Volem fer, com ja se sap, una cursa que serà competitiva, per tant, vindran professionals que correran, però alhora volem també que sigui una cursa popular, i en aquest sentit jo vull fer una crida a tota la gent que ens vulgui acompanyar, doncs, que es pugui sumar a la cursa. Perquè sumar-se a aquesta cursa vol dir, d'una banda, treballar per una causa solidària. En aquest cas ens ha semblat que aquesta aliança humanitària de la Creu Roja doncs, és una causa francament molt important, que els recursos que treurem de la cursa són 100% per la Creu Roja, per tant, aquests recursos aniran directament a la Creu Roja, tant la inscripció com aquelles persones doncs, que, no, que es quedin amb el xip i no retornin el xip, que també doncs, aquests diners aniran directament a la Creu Roja. No? Però això ens ajuda a que hi ha la sensibilització de la gent, vull dir, potser no seran els 12 euros que pagaran la gent de la cursa, no només això, sinó que hi haurà molta gent que no vindran a la cursa però entraran a la web de Creu Roja i posaran 10 euros allà amb el projecte d'alimentació infantil. Per això crec que pujarà no només el que recaptem, sinó el que la gent indirectament hi afegirà. I penso que això va absolutament lligat amb aquesta màxima que té un sindicat com l'UGT, que en el seu dia doncs, va engrescar-nos a molts. Molts vam fer el pas perquè vam veure que més enllà doncs, de diferents tipus de reivindicacions, sempre justes, hi havia uns valors, i aquesta cursa és això. Són els valors de la solidaritat, els valors de la defensa d'allò que molts no tenen, és a dir, que és treball i que alguns tenen però no és digne, que és aquesta precarietat que estem vivint, i la mescla de les dues coses es transforma en valors, i aquests valors són els que alguns ens van fer que en el seu dia doncs, creiéssim que teníem que militar en un sindicat que defensava això. Per això nosaltres des del primer moment l'Òscar va venir i ens va dir, escolta, Parets, poble esportiu, nosaltres encantats, la veritat és que ja has vist que els serveis doncs, a disposició i que tothom està engrescat amb aquesta cursa i penso que estic segur que serà un èxit. Hem posat tot el cor, tota la voluntat, és per una causa molt justa, la dignitat del treball i aquesta aliança humanitària de la Creu Roja que crec que mereix la pena i jo convido a tothom doncs, que ens pugui acompanyar, que es pugui escriure i que es pugui acompanyar amb aquesta cursa perquè realment doncs, crec que mereix la pena que hi hagi implicació popular perquè la implicació popular és la que farà canviar la situació que tenim al nostre país i que farà que el món sigui una mica més just.